Made in Menorca patrocina aquest espai. Hola, soy Ariel Carballo, chef del restaurante Sangulidor de Migjorn Gran, y hoy vamos a cocinar unos deliciosos caracoles con cranca. Aquest mes de maig us proposam un mar i muntanya molt propi de la cuina de Menorca. Caragols en cranca amb all i oli de patata. Les jacatilles de Fra Roger són gentilesa d'Uniformes Menorca. Ingredients: caragols de Menorca, cames de cranca, 2 alls, una patata, un manat de sopa verda, 3 tomàtics escaldats i pelats, un pebre verd, 2 cebes petites, all i julivert, sal. Aquests productes els podreu trobar a les botigues Sant Crispín. He escogido los caracoles de Menorca porque es un producto que está ganando fuerza nuevamente y tratamos de tener una cocina tradicional. Posam els caragols dins d'una olla amb aigua teba i un manat de sopa verda. Tapam i ho deixam bullint a foc lent durant 20 minuts aproximadament. Passat aquest temps, pujam el foc i ho deixam 30 minuts més. Mentrestant, començam a preparar el sofrit. Tallam el pebre i les cebes i ho posam dins d'un recipient. Després hi afegim els tomàtics escaldats i pelats i ho trituram amb una batedora. Ho posam a coure durant 20 minuts aproximadament. Passats els 50 minuts, destapam l'olla de caragols i hi afegim la patata. En un tià de terra hi posam un poc d'oli d'oliva i hi sofregim un all laminat i les potes de cranca tallades a trossets. Després hi afegim el sofrit. Quan la patata està bullida, la reservam. Hi posam els caragols i un poc de suc. I en darrer lloc hi tiram un poc d'all i julivert picat i una mica de sal. Tapam i ho deixam coure uns minuts. En una picadora hi posam un all laminat i la patata bullida que hem reservat, ben pelada i tallada a trossos. Ho picam durant 30 segons. Llavors hi afegim un poc de suc dels caragols i seguim picant a màxima velocitat mentre hi tiram oli d'oliva fins a aconseguir un all i oli ben suau. Per presentar el plat, posam els caragols en un tià de terra petit, amb una branca de romaní. Hi tiram un poc d'all i julivert picat, un ratjolí d'oli i una mica de sal. Finalment, hi afegim un poc de pa per sucar. I bon profit!